El bilingüisme no existeix. Com t'has quedat? No existeixen les societats bilingües. Existeixen les persones bilingües com jo o les persones multilingües, com aquell cambrer d'allà que sap dir hola, hola, hola. De fet, el bilingüisme és l'avançala de la desaparició de la llengua que no t'ha exercit, que no t'ha estat i que no t'ha jutges. Quines coses, oi? Des de fa dècades, l'espanyolisme organitzat ha defensat la ficció del bilingüisme a casa nostra com un element fonamental de la seva ideologia catalanòfoba. Imposen la seva llengua, la imposen a garrotades, a sang i foc, i després, quan d'alguna manera es consolida, t'expliquen que no, que la seva llengua es va imposar però per prestigi, per seducció. Ja sabeu que el castellà es va escampar per Llatinoamèrica gràcies a la seducció. Hernán Cortés no anava amb una espasa, anava amb un lligacames. Els conqueridors van posar la població indígena en fila i van dir, va, que com a mostra de seducció us farem unos petones en el clatell. I clar, així qualsevol comença a parlar castellà. El bilingüisme, de fet, és allò que els monolingües demanen als bilingües per poder continuar sent ells monolingües. Quin truc, eh? Reivindicar els nostres drets lingüístics, que són drets humans, fa aflorar el conflicte, un conflicte nacional. Allò que hi ha en joc és ni més ni menys si ens mereixem existir o no com a nació. Si ens esborra la llengua, ens esborra la identitat. I sense identitat no sabrem qui som i ens assimilaran més fàcilment. És el seu projecte, un projecte de merda. El nostre projecte ha de ser plantar cara, dir prou, tenim el gorro ple de pipes, tenim els collons. Oh, diuen alguns indocumentats, és que les llengües es moren per causes naturals. Saps qui es mor per causes naturals? Els mamuts, les balenes, els ossos panda. A les llengües les maten per imposició d'altres llengües. Parlar català a Catalunya és parlar la llengua de la llibertat, la llengua pròpia del país, la llengua que fa comunitat, que ens fa diferents dels castellans i iguals a la resta de pobles del món. Paradoxalment, això també ens igualaria als castellans, però bueno, és un altre tema. Parlar català és l'expressió més genuïna del fet de ser català. Conclusió 1. El bilingüisme banal mata. 2. Cal fer aflorar el conflicte perquè l'han provocat ells, perquè són els castellans que l'han creat, aquest conflicte. I 3. No sé si fent aflorar el conflicte resoldrem aquest conflicte, però estic segur que si no l'encarem, si amaguem el cap sota l'ala, no el resoldrem mai. Resumit, prou de Josep Maria, no aixequis la veu que ens estan mirant. Cal aixecar la veu, cal parlar sempre la nostra llengua i si cal que ens mirin. I si no els agrada el que veuen o el que senten, que s'hi posin fulles o a cagar la via. Ha arribat el moment de dir P-R-O-U. Prou.